Bueno, avui estem a 13 de desembre, així en Montcada, en el 12è Mercat d'Intercanvi i Moneda Social, en representació de la Jove Muixaranga de València. I bueno, hem vingut més que res perquè, bueno, a banda de nosaltres defensar a través de la Muixaranga tenim un compromís social, no només també amb la cultura popular, com és a través de fer torres humanes, sinó creiem que és un exemple de crear noves sinergies, noves complicitats i noves relacions socials i tenim un compromís amb la gent i creiem que millor que una fira com aquesta en Montcada. Hola, bon dia. Soc Àfrica i soc la coordinadora del sistema d'intercanvi local de Meliana. Aquesta vegada hem organitzat el mercat ací a Montcada perquè realment el sistema d'intercanvi local de Meliana és el sistema d'intercanvi d'Horta Nord. I hem convidat a la Muixaranga Jove de València amb l'objectiu de dinamitzar el mercat. El mercat que hem organitzat ací en Montcada és un mercat amb moneda social, que es una moneda alternativa al euro y además complementaria también. Para formar parte del sistema de intercambio local hay que darse de alta con tu número de usuario y contraseña y puedes hacer transacciones dentro de esta comunidad de intercambio. No se puede intercambiar con euros ni con otra moneda, la única moneda que funciona aquí es el ECO. Uno de los objetivos de los mercados de intercambio es darse a conocer entre los usuarios de los sistemas de intercambio, porque no solamente se hacen intercambios, ventas y compras de objetos, servicios con moneda social en los mercados, sino que se hace a través de una web que es un sistema de intercambio en comunidad que es del CES, y los mercados dejan de lado un poco esa virtualidad de Internet, ¿no? Entonces aquí nos conocemos, nos vemos las caras y se pretende que haya también una confianza entre unos y otros, aumenta la confianza y el conocimiento dentro de la comunidad de intercambio.